Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100%, amb voluntat pedagògica, volem parlar de transició energètica i de canvi climàtic. Ho farem a partir de la plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud, que es va constituir ara fa uns 3 mesos, amb 50 agents participants entre empreses i institucions, i amb la coordinació de la Universitat Rovira i Virgili. De fet, avui ens acompanya el programa el seu coordinador, el senyor Jordi Cartanyà. Senyor Cartanyà, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Amb aquesta voluntat pedagògica que deia, li pregunto d'entrada i per començar i per arribar a un, en fi, a un públic molt, molt ampli, a una població molt àmplia de les comarques de Tarragona, per què és tan important parlar ara? Per què es parla tant ara d'hidrogen verd? Aquesta és una molt bona pregunta, perquè l'hidrogen, ha de saber el públic oient, és el principal component de l'univers. El 75% del nostre univers és hidrogen. El nostre planeta es troba a l'aigua, amb H2O, no? Molt poc a l'aire, un percentatge molt baix a l'aire. I es parla de l'hidrogen verd, i els científics ja en parlaven fa molts anys, com un possible combustible que ens ajudaria a fer moltes coses a la societat. De fet, estem buscant combustibles que no generin CO2 i que no produeixin aquest dany que tenim actualment, aquesta emergència climàtica. I la Unió Europea i altres països del món ens diuen que l'hidrogen pot ser un combustible ideal, H2, l'hidrogen, aquesta molècula, la molècula més petita que coneixem, per ajudar al canvi climàtic, a que no es produeixi. Aquest nou combustible que estarà present cada vegada més a la nostra societat, l'hidrogen, servirà per múltiples usos, de mobilitat, usos industrials, i futurament ens arribarà també a les cases, en la pròxima dècada probablement, mesclat potser amb gas natural, serà un component habitual. Això serà una transició lenta, ne sentirem a parlar, per exemple, a Barcelona, el mes que viu d'aquí 2 mesos hi haurà els primers autobusos d'hidrogen, serà una transició lenta i el públic en general ho veurem lent. La nostra indústria, però, coneix l'hidrogen fa molts anys. La indústria petroquímica el sap manegar i n'utilitza quantitats ingents com a matèria primera. Però no, el públic en general això no és visible. El primer que hem de fer és que el primer que hem de fer al nostre territori és contribuir a reduir la petjada climàtica substituint en la indústria química del nostre territori l'hidrogen que ara consumeixen, que ve d'hidrocarburs i per tant genera molt de CO2, per hidrogen que ve d'hidrogen verd. I ara, potser aquí, deixeu-me dir que l'hidrogen no té color. És un gas que no té color, H2. Per què n'hi diuen verd? Pues l'hidrogen verd vol dir exactament que el que és necessari és generar aquest hidrogen que utilitza, per exemple, ara ja la indústria química o que utilitzaran els autobusos, els cotxes. Si hi ha algun noient que encara escolta anuncis, veurà que Toyota ja publicita que seran els primers amb hidrogen, cotxes. Aquest hidrogen verd, diríem verd perquè és produït a partir d'aigua, i aquesta molècula d'aigua, H2O, la trenquem amb energia renovable. L'hidrogen que es produeix el podem emmagatzemar, transportar, utilitzar, etc, etc. Per això en diem hidrogen verd. Un combustible que ja has utilitzat en alguns llocs en forma pilot per múltiples usos, i que ens sentirem a parlar molt i molt en la propera dècada. I per què es crea, Jordi, la plataforma? Amb quina finalitat es crea aquesta plataforma que agrupa institucions i empreses de la Catalunya Sud? Aquesta és una molt bona pregunta, no? Per què una plataforma que vol dir que diferents actors, diferents persones volen treballar en la propera dècada, 2 dècades, per una transformació en una economia de l'hidrogen i una societat de l'hidrogen aquí a la demarcació de Tarragona, no? A la Catalunya Sud. Primer perquè tenim uns actius per ser una de les regions que jugui a la Champions Europea en aquest canvi. I és un canvi rellevant. És un canvi rellevant perquè afectarà a l'economia, afectarà a molts elements de la nostra societat que són claus, com la mobilitat. I només si ens unim molts actors diferents, pensant a llarg termini i treballant junts, podem aconseguir una transició que és
reptadora. Hi ha molts reptes en aquesta transició i sense ser molts i ser ben avinguts i treballant junts a llarg termini no podrem fer-la possible. Per tant, és imprescindible. I aquí el lideratge de la universitat, a part de coneixement, de proveir els futurs talents que hauran de treballar, enginyers que hauran d'entendre l'hidrogen, enginyers i científics i altres professionals, té aquest paper d'articulador territorial del nostre territori quan hi ha reptes. I em sembla que aquest és un paper que la nostra universitat, tothom que ens ha vist i ens se sent liderant aquesta plataforma, diu això és un rol que les universitats haurien de fer més. Per tant, estem davant un rol estratègic de les universitats que, a part de proveir de ciència i de talent, tenen aquesta capacitat, o tenim una capacitat d'ajudar a articular interessos molt diversos i actors molt diversos amb un objectiu comú a llarg termini. Som una plataforma recent, vam néixer el 20 d'octubre, però ja tenim un portafoli de 30 projectes de diferents tipologies per imaginar-nos i actuar sobre el futur de l'hidrogen, i hem creat una aliança entre la universitat, el Centre d'Investigació Química que està a Tarragona, l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, que també està a Tarragona i a Barcelona, i Eurecat, que és el centre tecnològic. Hem creat una aliança per ser la màquina científica i tecnològica d'aquesta plataforma. Per tant, tenim molts ingredients per ser de les regions europees que en la propera dècada lidera l'economia i la societat de l'hidrogen. Esmentava, senyor Cartanyà, una trentena de projectes. També per fer-nos una idea i amb aquesta voluntat pedagògica, ens pot posar algun exemple de quins són aquests projectes, que a més m'imagino que, en fi, tenen una dimensió també molt, molt variada? Doncs exacte, són molt diversos i una dimensió molt variada. Parlem des d'empreses empreses químiques que volen fer alguna nova planta on aquest hidrogen verd s'utilitzi per fer productes verds, per tant, sense generar CO2. Parlem d'utilització dels residus per generar hidrogen verd i aquest hidrogen que s'utilitzi pels transports dels camions que recollen els residus. Això en diuen economia circular, ara. Això és un concepte que també socialment cal entendre, economia circular. Parlem de l'ús de la primera flota d'autobusos interurbana de Catalunya, que la Direcció General de Transports vol que sigui amb hidrogen aquí al Camp de Tarragona. Parlem de petits projectes d'ús de l'hidrogen residencials, no? Per usos públics a Terres de l'Ebre. O sigui, parlem, com deies, Ricard, usos molt diversos que són la punta de llança del que serà el futur i que, primer, són projectes que hem de pilotar i que hem de saber realitzar a petita escala per després transformar-ho més a gran escala. Mm-hmm. Ara és el moment de pilotar, deia vostè, ara és el moment de plantejar aquests projectes, d'impulsar la plataforma, i perquè el públic, perquè el ciutadà de les comarques de Tarragona comenci a veure alguns efectes pràctics, haurem d'esperar molt? Efectes pràctics vol dir trobar-nos-ho pel carrer, no? Exacte. Ara deia, no sé si ho he comentat, l'Ajuntament de Barcelona tindrà a la seva flota de 1.000 autobusos, 8 autobusos amb hidrogen d'aquí un mes o dos o tres, i tindran un cartell gran, color blau, que dirà hidrogen de cap a cap. Això ho podrem veure aquí probablement en 2 anys o 3, i si potser abans, per exemple, no? Perquè hi ha molt d'interès de les ciutats, Reus, Tarragona, com deia, de la Direcció General de Transports, de crear les primeres xarxes d'autobusos aquí. I també veurem d'aquí en aquests 2 o 3 anys que si hi ha autobusos amb hidrogen, hi haurà d'haver a les nostres benzineres un sortidor, no?, que dirà hidrogen. Per tant, això serà el primer que veurem, perquè el que no veurem serà el públic en general, que no veurà és la indústria química que anirà substituint aquest hidrogen brut, si en volem dir ara, que n'hi diuen gris, però no té color tampoc, per hidrogen verd. Això no ho veurem. Veurem amb la mobilitat. I potser una mica més cap allà, 3-4 anys, veurem algun experiment pilot amb ús amb la xarxa de gas per proveir-ho a les xarxes domèstiques. Això serà una mica més llunyà, probablement.
tots aquests projectes o alguns d'aquests projectes poden aspirar als fons europeus que, en fi, estan en marxa i que s'han aprovat després de l'impacte de la pandèmia del coronavirus? Aquesta és una molt bona pregunta perquè totes les transicions necessiten inversions. Europa ha dit que invertirà sí o sí en l'hidrogen, l'Estat espanyol ha dit que invertirà sí o sí en l'hidrogen, 1.500 milions d'euros per subvenció en els propers 3 anys. Això és una quantitat molt elevada, però hi ha molts projectes ja a l'Estat espanyol que volen aspirar a aquests fons. Es necessitaran fons públics i ens necessitaran inversió privada. El que no et finançarà, per exemple, la Unió Europea és tot un autobús amb hidrogen, però sí que et finançarà probablement una part d'aquest autobús, si es vol adquirir, la diferència entre el cost que té, perquè són més cars els autobús amb hidrogen, com els cotxes elèctrics o els autobusos elèctrics. Per tant, caldrà aquest mix d'inversió privada i pública. I la resposta a la teva pregunta és sí. Caldran fons europeus per fer això, ho sap Europa, ho sap l'Estat espanyol, i a veure si els projectes que tenim en els propers 6 mesos poden accedir a aquests fons. Serà un element clau per impulsar la plataforma i per impulsar la demarcació de la Catalunya Sud com una regió de l'hidrogen. La plataforma rebia la setmana passada el suport explícit, la visita del vicepresident del govern, Pere Aragonès. Això què suposa? Bueno, això és un element clau, perquè el govern català, el govern de l'Estat, han de tenir un llistat de projectes tractors, que n'hi diuen ells, o que en diem, projectes tractors estratègics. I aquell llistat, el govern català ha dit que l'hidrogen i el paper de la Catalunya Sud en aquest hidrogen, perquè serem la regió que ajudarem a Catalunya a fer aquesta transició i a liderar-la, estarà en el primer lloc de les llistes. Això no és un element clau per accedir als fons europeus, però també és un element clau de posicionament. Esperem que el nou govern que sorgeixi ho vegi igual, n'estic segur. És a dir, que la Catalunya Sud, a través d'aquest projecte, a través d'aquesta plataforma de la que parlem, liderarà la transformació energètica i aquests posicionaments contra el canvi climàtic a nivell de país, a nivell de Catalunya. Correcte. No hi ha cap altra regió de Catalunya que tingui els actius, que tingui l'experiència en ús de l'hidrogen, que tingui una petroquímica, que és el primer pol petroquímic, no de Catalunya, de l'Estat i del sud d'Europa, i que tenim empreses de gas i gasistes que en saben de l'hidrogen. Per tant, tenim tots els actius i tenim tots els reptes, perquè descarbonitzar el pol petroquímic de Tarragona és un repte de país, és un repte de l'Estat també. I a partir d'ara què? És a dir, la plataforma es presenta el passat 20 d'octubre, la formen una cinquantena d'agents, la coordina la Universitat Rovira i Virgili, som en temps d'això, de presentar aquests projectes, d'impulsar-los. A partir d'ara, senyor Cartanyà, quines són les properes passes que ha de fer la plataforma? La plataforma és una nova organització. Les plataformes regionals d'innovació, d'activació econòmica i social, són instruments que no ens inventem nosaltres, sinó els països del nord d'Europa ja utilitzen, perquè quan hi ha un repte comú, diferents actors treballen en una casa comú, compartint coneixement, compartint projectes, compartint les infraestructures que s'han de crear, compartint el talent, compartint diferents coses. Per tant, estem creant una nova manera de treballar junts per un repte. N'hi pot haver altres reptes que treballin igual, com la digitalització, que aprofito per dir que és una altra plataforma impulsada per la URB, digitalització del territori, que com sabeu, la Unió Europea ha dit que són dos dels grans eixos de transformació econòmica, la revolució verda i la revolució digital. Aquesta altra plataforma també s'ha creat inicialment, i per tant les plataformes tenen tres eixos bàsics. Un, elaborar una cartera de projectes estratègica pel futur, que és el que millorar-la, mantenir-la, això és el que volem fer aquest any, integrar-la, que aquí sigui el lloc d'experimentació de Catalunya pel que vulgui inventar noves coses amb hidrogen. I el repte principal actual és reforçar la nostra plataforma amb activitats que siguin de valor per tots aquests membres. De fet, ara ja som quasi 100, al començar has dit 50, són 100 membres, alguns d'aquests membres ja no són del sud de Catalunya, són empreses, són organitzacions de l'Estat espanyol o de la resta de Catalunya que diuen, aquí és un lloc
on aquesta transició es pilota. Per tant, serem un focus. I una altra cosa important que farem aquest any és fer aliances amb les altres regions de l'Estat i les altres regions europees que volen també estar a la Champions. Algunes, perquè sols no ho farem. Aquesta és una revolució europea, una revolució mundial, la transició energètica i la lluita contra el canvi climàtic, i per tant, alguns dels programes i projectes els farem de la mà amb altres regions europees i de l'Estat. Per acabar, i si em permet, escoltant-lo a vostè, més enllà de la teoria i de que semblen, puguin semblar en aquests moments encara projectes molt teòrics o molt de paper i poc pràctics encara, estem davant d'un repte i d'una oportunitat, en fi, de situar-nos, de liderar projectes a nivell català, espanyol i europeu, no? Certament, la Catalunya Sud és la regió de l'energia d'Espanya i la regió de la química d'Espanya, i una de les regions de l'energia i de la química més importants del sud d'Europa. Això s'ha fet al segle XX amb les nuclears, amb la petroquímica, les centrals hidroelèctriques, etc. etc. El que estem dient aquí és que al segle XXI també volem ser de l'energia, però d'una altra energia, de la revolució de l'hidrogen, que és una transformació lenta, que Europa ha dit que seran 3 dècades de transició, i que la primera és la més important. Quines regions d'Europa podran liderar en aquesta primera dècada fins al 2030 aquest canvi en l'hidrogen? Creiem que la demarcació de Tarragona, la Catalunya Sud, reuneix tots els actius. Veiem que hi ha molts agents i moltes persones involucrades, i l'únic que hem de fer, que no és fàcil, és que el camí sigui compartit i que hi hagi els recursos adients per poder tirar endavant aquests projectes, que certament, com diu, sobre paper, però quan llegim el paper són ben tangibles, poden arribar, com deien, en un parell d'anys a la societat i veure que ens pujarem amb un autobús d'hidrogen o potser un cotxe d'hidrogen. El tindrem també pels carrers. Sens dubte és un repte apassionant i una oportunitat única per les comarques del sud del país. Jordi Cartanyà, coordinador de la plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud, moltes gràcies per les seves explicacions, per aquesta manera pedagògica de fer-nos entendre tot aquest projecte, tots aquests projectes al voltant de l'hidrogen verd, que d'alguna manera vol dir parlar del futur d'aquest territori. Gràcies i que vagi molt bé. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a Jordi Cartanyà, i coordinador des de la Universitat Rovira i Virgili d'aquesta plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud, un dels temes que avui hem tractat aquí al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.